Hola, bon dia. Soc Toni Martínez i vull parlar-vos del rellotge de sol que hi ha a la façana exterior de l'església de Sant Bartomeu de Sàvia. Un rellotge de sol o quadrant vertical està constituït per un pal o una barreta de ferro anomenada estil o gnomon clavada en una superfície vertical on estan marcades les línies horàries. Al moure's el sol al llarg del dia, el gnomon projecta la seva ombra sobre la paret i es pot anar llegint l'hora. Però el sol no segueix sempre el mateix camí aparent. A l'estiu va més alt i a l'hivern més baix. Com podem fer perquè un rellotge de sol marqui sempre l'hora bona en qualsevol època de l'any? Només hi ha una condició. El gnomon ha d'estar clavat a la paret seguint la direcció de l'eix de rotació de la Terra. És a dir, en l'hemisferi nord ha d'apuntar sempre a l'estrella polar, que es troba exactament en el pol celest. Per tal de complir aquesta condició, l'angle que el gnomon ha de fer en la paret és el complementari de la latitud del lloc. En el poble de Sàvia, en el qual la latitud és de 38 graus i 47 minuts, l'angle que el gnomon ha de fer amb la paret ha de ser de 51 graus i 13 minuts. També hi ha una altra condició òbvia, que la paret on s'instal·la el rellotge estiga assolejada la major part del dia. Per això, el millor és que la paret estiga exactament orientada a migdia. En aquest cas, la línia de migdia, les 12, és vertical, i la resta de les línies horàries, que van de 15 en 15 graus, a dreta i esquerra, quedant la línia de les 6 del matí horitzontal i cap a ponent, i la de les 6 de la vesprada, també horitzontal, però apuntant a llevant. Però les línies horàries dels quadrants de l'església de Sant Bartomeu no tenen aquesta forma. Per què? La raó està en l'orientació de l'església. No hi ha cap paret orientada a migdia. Al contrari que altres esglésies, l'orientació de l'església de Sàvia és pràcticament de nord-est a sud-oest, i per tant, cap de les seues façanes seria adient per instal·lar un rellotge de sol. De les dues façanes que miren més cap a migdia, la lateral de la porta de Sant Gil, la de les escaletes, té una orientació sud-est. La de la porta principal, la de Sant Bartolomé, té una orientació sud-oest. A la primera només dona el sol de matí i a la segona només de vesprada. Com pot fer-se un rellotge de sol en aquestes circumstàncies? La solució utilitzada no ha pogut ser més pragmàtica. A les façanes de l'església de Sant Bartomeu de Sàvia hi ha dos quadrats solars, que es complementen l'un a l'altre. El de la façana lateral de la porta de Sant Gil té marcades les línies horàries des de les 4 de la matinada fins a les 2 de la vesprada. La de la porta principal de Sant Bartomeu té marcades des de les 12 del migdia fins a les 8 del vespre. D'esta manera, ja siga en un, ja siga en l'altre, podem conèixer l'hora en qualsevol moment. Cal destacar un parell de curiositats d'estos quadrants. En primer lloc, la irregularitat de les línies horàries si les comparem amb la regularitat que s'observa en els quadrats exactament orientats a migdia. Es deu a la forta declinació de les dues parets respecte al migdia. Per cert, podria aprofitar-se les obres de restauració de l'església que estan ara en marxa per pintar o per repintar les línies horàries. L'altra curiositat es refereix als gnomons. El de la façana de la porta de Sant Gil està molt desviat cap a l'esquerra. En canvi, el de la façana de la porta de Sant Bartomeu està molt desviat cap a la dreta. Però si us col·loqueu a la porta del número 6 de la plaça de l'església i mireu simultàniament els dos quadrants, veureu com els dos gnomons, les dues barretes de ferro, són paral·leles. Tenen la mateixa inclinació i apunten exactament cap al nord, perquè cal que coincidisquen amb l'eix de rotació de la Terra. Les dos apunten exactament cap a l'estrella polar.
Quan pugueu eixir de nou al carrer i passeu per la plaça de l'església, no oblideu alçar la vista i donar una ullada als rellotges de sol. Han marcat l'hora dels sabients des de fa molts anys i seguiran fent-lo mentre l'església continua en peu. Però ara, per favor, quedeu-vos a casa.